com ha anat això avui? Bé? Ho heu passat bé? Tenim diversos temes que parlar, eh? Penso que fa molt temps que no parlem ni de l'avi, ni de l'àvia, ni de... Finalment, convé anar enrere i veure... Ostres, això és una parellada, no? Sí, un bon color que té. Sí, noi. Ensenya'm més aquesta horeta. La nostra família va començar aquest ofici el 1771, a prop de Granollers. Després va passar a Granollers i tots eren propietaris. Fondes o restaurants? Fondes, però s'hi menjava. Bé, doncs, de Granollers va passar la Guerra Civil i un cop acabada la Guerra Civil, el xef que hi havia als Set Portes, que era a la vegada el propietari, era un d'aquests 10 grans xefs de Catalunya. No li anaven bé les coses, se'n va anar a veure l'avi Isidro i li va dir que s'ho volia vendre, i l'avi Isidro s'ho va parlar amb el seu fill, l'avi Paco, se'n van venir aquí i a la Fonda d'Europa van desembarcar els Set Portes. Doncs l'avi Paco va cridar la seva filla i el seu gendre, que eren els vostres avis, i aquests se'n van fer càrrec. Bueno, en realitat, llavors va començar una època gloriosa dels Set Portes, un període de postguerra, i la paella parellada cèlebre, que es dona la coincidència astral de que el Juli Parellada era el client del suís, que demanava una paella sense closques, perquè abans ficaven moltes coses les paelles. La costum de que la paella fos una festa, etc. I el senyor Juli Parellada volia sense closques. I el cantaven a la cuina un arròs parellada, però el xef, el suís, era el meu avi, besavi, que es deia Parellada també. Casualitats. Clar. Doncs la paella parellada té aquest origen. Una colla de plats, el pijama que se'l va inventar l'avi. Llavors ve la història de l'edifici, la història dels Set Portes. La història de l'edifici és molt interessant perquè ara fan un llibre d'en Xifré. El Xifré era un cubano riquíssim, multimilionari, va fer els diners a Cuba, es va casar amb la filla d'un banquer de Nova York i quan es va retirar va tornar a Barcelona, va descobrir, encara hi havia les muralles, va descobrir una ciutat industrial potent, però que no tenia serveis. I aleshores se li va ocórrer una cosa que és el que fa que aquest restaurant sigui tan singular, i és que ell va voler muntar un establiment on hi poguessin anar les senyores sense avergonyir-se i on es poguessin reunir els burgesos. És interessant, molt interessant, el boom enorme que va significar les Set Portes i el canvi que va crear a la restauració de Catalunya. Arriba un punt que ens copiaven les setrilleres, perquè era un lloc que es podia menjar bé, amb molta abundància, que no era un lloc que escatimessin res. Encara trobes molta gent que et diu, home, nosaltres érem gent modesta i tal, però un cop a l'any ens feia molta il·lusió de venir als Set Portes i després hi havia els clients que venien cada dia. Era un restaurant extraordinàriament familiar, interclassista i molt popular, que jo penso que seguim sent-ho, gràcies a Déu. Vosaltres ho sabeu d'on surt el nom dels Set Portes? Què penseu que passava? Eren els porxos, no? El número de porxos s'ocupava el restaurant al principi o no? Sí. Això ens havíem explicat, vaja. Sí. El número 7, de fet sempre eren 8, però el senyor Xifré era masó, van muntar un grup de masons per promoure la ciutat, i hi havia un periodista que se suposa que estava induït pel senyor Xifré, que va arribar i escriu al Diari de Barcelona, diu, com li diran en aquest restaurant? Perquè l'estan fent un cafè, el cafè de les Set Portes. I diu, jo me'l miro i li han de dir el cafè de les Set Portes, no? Que tenia 8 i per tant... Això ho deia el periodista. Ho deia el periodista, no? Però mai es va dir legalment Set Portes. Però la gent en deia Set Portes. I el rètol de fora? El rètol de fora no posava Set Portes, de Cuyàs, no sé què, i no som fins nosaltres que posem Set Portes. I, bueno, que hi ha els símbols masònics estan per tot arreu, les fulles d'acàcia, el terra amb el blanc i negre, etc. I tot restaurant del món que està considerat per la ciutadania i tant per les guies com el restaurant típic referent de la ciutat, home, la gent de fora que venen aquí, doncs el volen visitar.
I aquest és un tema que nosaltres ens hem pres molt seriosament. No hem pensat que vinguin els turistes i, bueno, escolta, caixa cobri, no? Sinó nosaltres hem pensat que era l'oportunitat per ensenyar-los com es fa i com es menja i de quina manera es tracta la gastronomia en el nostre país, i així ho fem,